La vista, l'oïda, l'olfacte, el gust i el tacte. Quantes vegades heu repetit per vosaltres mateixos o en públic la llista dels sentits? Fins i tot els diem els sentits humans, com si els altres animals no en tinguessin. I és clar que en tenen de sentits. La vista, l'oïda, l'olfacte, el gust i el tacte. Però sabeu que n'hi ha més de 5 de sentits? No és el mateix estar despert de dia que de nit. No és el mateix fer 1,74 m que 2 centímetres. M'enteneu, oi? En conclusió, amigues i amics, no tots els éssers vius tenim els mateixos sentits. Els sentits capten un estímul i el cos en genera una resposta. I n'hi ha de molt curioses. Com reaccionem els animals davant d'un estímul, ja sigui químic, lumínic, de temperatura? Els éssers vius captem aquests estímuls de forma externa i interna, gràcies a diferents cèl·lules sensorials que s'encarreguen de fer que els nostres sentits funcionin. Mireu, el desplaçament de l'aire que està arribant a la meva cara és l'estímul que reben les cèl·lules sensitives que tenim a la pell. Oh, que bé! La informació que porta l'estímul que he rebut viatja a través dels nervis sensitius i la mèdula espinal fins a arribar a l'encèfal. L'encèfal genera una resposta, diu que ja en té prou de l'aire al ventilador i llavors aquesta resposta viatja des dels nervis motors als músculs, que són els òrgans efectors, els que executen l'acció, vaja, i aturo el ventilador. La resposta s'ha executat. Posem un exemple. Un cérvol a un bosc. Ell sent un soroll a través de les cèl·lules sensorials de l'oïda. El cervell ho interpreta com una senyal de perill i envia un ordre a través dels nervis musculars de les extremitats per activar la fugida. Una resposta de manual davant d'un estímul com aquest. Bé pel cérvol. Intenteu acariciar un cérvol, ja veureu que no podreu, a no ser que estigueu a un parc d'aquests del Japó, on els cérvolets han après a fer reverències perquè els hi donin galetes. Us heu preguntat mai per què sempre que volem caçar una mosca sembla que estigui 2 passos davant nostre? Doncs és perquè tenen un supersentit. El cos de la mosca està cobert d'uns pèls diminuts que s'associen a uns sensors que perceben estímuls mecànics, els mecanoreceptors. És semblant al sentit del tacte, però a l'engròs. Quan la mosca sent alguna alteració en algun dels seus receptors, per molt petita que sigui, un àcar, qualsevol presència, trepitja amb força i salta de forma tan ràpida com precisa. Si no, com sobreviurien tantes mosques si el primer instint que tenim quan en veiem una és matar-la? Com més sensors s'activen, més perill detecten i, per tant, més ràpida serà la resposta. Aquests sensors detecten el canvi en la pressió atmosfèrica i això fa que sigui més complicat enxampar-les amb un objecte massís que amb un objecte que té forats. Aquest és el motiu per al qual els matamosques tenen forats. Quan el movem ràpidament, l'aire es desplaça i d'aquesta manera no alteren la pressió en un camp. Per això és molt més fàcil enganxar-les amb això que no amb això, perquè això seria un objecte massís. Faria que hi hagués moltíssima pressió i la mosca se'n n'aniria. Certifiquem que durant la gravació d'aquest capítol no s'ha maltractat ni atacat a cap ésser viu. Un altre sentit que els humans no ens podem ni imaginar, a no ser que fem servir la tecnologia, i aquesta vegada no parlo del tacte, sinó que parlo de la vista que tenen les àligues, com l'àliga cuabarrada o l'àliga daurada. Aquí on les veieu, elles us poden veure entre 4 i 8 vegades més bé.
detecten les seves preses des de grans altures, encara que siguin preses petites. I el més apassionant és que tenen un camp de visió molt ampli, veuen una gamma de colors molt superior a la nostra. Fins i tot poden detectar i veure la llum ultraviolada. Amb una vista com la seva poden detectar preses i rastres de sang amb molta facilitat. I tenen uns ulls que serien l'enveja de qualsevol objectiu d'alta gamma, si els objectius d'alta gamma fossin organismes vius. Com que no ho són... Oh! Don't panic, my friend! Era una broma! L'elevada densitat de fotoreceptors que presenten a les seves retines, unides al sofisticat sistema d'enfocament dels seus ulls, dona com a resultat una visió excepcional. Però de vegades trobem casos en què un estímul no provoca la resposta d'una glàndula o d'un múscul, sinó que genera un canvi d'hàbit. Posem el cas dels porcs senglars. Ells van tranquil·lament pel bosc a plena llum del dia, cosa que els va molt bé perquè estan mig secs. I de sobte arriba la civilització, carreteres, cotxes, primeres i segones residències. I què han de fer, pobres porcs senglars? Doncs canviar els seus hàbits. No només s'aprofiten dels residus que deixem els humans com a aliment, sinó que s'acostumen a sortir de nit per tal d'evitar el perill. Molta gent es pensa que els porcs senglars són animals nocturns, però no, si amb prou feines s'hi veuen de dia, de nit es foten cada trompada. Pobres porcs senglars. Què hi farem? És la vida. Què són els mecanoreceptors? Peces mecàniques, sensors d'estímuls mecànics, pèls que cobreixen les mosques, mecanismes automàtics. A veure, d'entrada els mecanoreceptors no tenen res a veure amb la tecnologia. Per tant, ens polim la primera opció i la quarta. Entre les dues que queden, els pèls són els que s'associen als mecanoreceptors, però no ho són. Per tant, la segona opció és la bona. Els mecanoreceptors són els sensors dels estímuls.